diría que está peor. A ver, con el nada va mejor. Con el nada va mejor. La senilidad, ¿no? Sí, és així. Bé, bona tarda a tothom i benvinguts a aquesta post-inauguració de l'exposició dedicada a Terry O'Neill. Per nosaltres va ser una decisió molt fàcil en el moment que vam rebre la proposta de la Fundació Telefònica de presentar aquesta exposició a Barcelona, perquè ens semblava que lligava plenament amb aquesta idea de capturar la història del cinema, i no només del cinema, en aquest cas també de la música, de la moda, etc., a través de rostres de grans llegendes, i això ho ha fet una sola persona, que és Terry O'Neill, que a més ha tingut la gentilesa de venir a Barcelona per acompanyar-nos amb aquesta inauguració. També vull destacar i presentar la presència de Cristina Carrilla d'Albornoz, que és la comissària de l'exposició i que és la responsable de la tria de gairebé 2 milions de fotografies per oferir aquesta selecció, que jo penso que retrata particularment bé uns personatges, una manera de retratar-los i una mirada concreta, que és la de Terry O'Neill. Vull agrair també als representants de Fundació Telefònica que estan a la sala com a promotors d'aquest projecte, i jo estic segur que és la primera de futures col·laboracions. I aprofitant la seva presència aquí a Barcelona, hem volgut organitzar aquest col·loqui, aquesta xerrada, aquest diàleg que bàsicament mantindran la Cristina Carrilla d'Albornoz i Terry O'Neill, i que posteriorment obrirem a tots vosaltres per si voleu fer alguna pregunta o voleu saber més coses sobre l'extraordinària feina de Terry O'Neill amb aquesta mirada tan particular sobre el rostre de les llegendes. Si les llegendes tenen rostre, doncs la prova és que es pot fotografiar. Cristina, cuando tú quieras lanzar la primera pregunta o el primer comentario sobre la exposición, tienes la palabra. Desde la derecha. Sí, me imagino que bueno, todos han estado en la exposición y han podido ver la forma en que, bueno, pues, ¿por qué se llama el rostro de las leyendas? Porque realmente están grandes de la cultura, de todos los universos que marcaron la segunda mitad del siglo XX. Terry O'Neill comenzó su carrera en Londres, era muy joven y era el tiempo en el que en Londres pues, había la gran revolución de la cultura a través de los jóvenes y a través de la música. Es el tiempo en el que surgen los Beatles. Y justamente Terry O'Neill es el primero que fotografía a los Beatles y sale publicado en una portada de periódico. Y esta es la primera fotografía que abre la exposición. Entonces la primera pregunta sería, ¿cómo recuerda los años 60? ¿Era realmente tan mágico como nos han contado? ¿Ocurrían tantas cosas todos los días? Yeah, the 60s were the most incredible time I've ever lived in, because we were young people and we were given a chance for the first time ever. And I can't tell you how we just all gang together and we all teamed up and we created a whole new world of the miniskirt, the models and the music, and it's lasted forever. And nothing's happened ever since to top it. No us puc ni intentar explicar i descriure com era l'època dels 60. Era una època extraordinària que vaig tenir la sort de gaudir. Érem joves llavors i vam tenir la sort que ens van donar l'oportunitat, la primera oportunitat i l'oportunitat de la nostra vida. No ho puc explicar perquè és que érem joves, fèiem pinya, creàvem constantment, creàvem un nou món, el nou món de la minifaldilla, de les models, de la música, un món que ha durat fins avui i que jo sàpiga no hi ha res que l'hagi igualat ni que l'hagi superat.
Sí, efectivamente era un momento en el cual la ley que regía era la de la confianza y no como ahora que parece que uno se va a acercar a un cantante y desconfía. Se apoyaban entre ellos y así surgió la carrera de Terry O'Neill. Empezó con los Beatles, siguió con los Rolling Stones, luego ha llegado Elton John, fue a fotografiar a los grandes sets y las películas que comenzaban en la época con Michael Caine, con Brigitte Bardot. Una de las personas que ahora justamente de estos actores que estamos en la Filmoteca se cumple el 25 aniversario de la muerte de Audrey Hepburn, que él fotografió. ¿Cómo era Audrey Hepburn? Era tan dulce, tan magnífica, era fácil de fotografiar. ¿Qué quería contar de Audrey Hepburn? Audrey Hepburn was the nicest woman I ever met in my whole life. And she almost had a telepathy when you photographed her. She sort of realised what the picture you were about to take, and she provided it. And she was the nicest person that you could ever meet. And I mean, you always read some as the new Audrey Hepburn, but believe me, none of them have ever got near. She was a walking one and only. Us puc dir d'Audrey Hepburn, era la millor, simplement, i el que destacaria és la telepatia que tenia. Ella se n'adonava de seguida, captava a l'instant la foto que tu li volies fer i te la donava, simplement ella te la facilitava, era maca, era amable, era bonica. Molta gent parla avui de aquesta és la possible nova Audrey Hepburn, ni de broma, ningú no li ha arribat ni li arribarà mai ni a la sola de sabata. Sí, muchas han sido las mujeres que han estado en la lente de Terry O'Neill y seguramente, bueno, pues una de las grandes estrellas ha sido Elizabeth Taylor. He leído que con Elizabeth Taylor entendió realmente lo que era una estrella. ¿Es así? Yeah, I got to know Elizabeth Taylor quite well. She was really... you know, she was the biggest movie star of all the times, of any movie star that I've ever known. She meant something all over the world in every country, but she was just an English girl who struck lucky, actually. She had lots of affairs and different things, but she was a very straight girl, very, very nice person. And that's all I can say about her. She was really a truly nice person. Sobre Elizabeth Taylor, us puc dir que la vaig conèixer bastant bé, era la més gran, l'estrella del cinema més gran que hi ha hagut i que jo he tingut la sort de conèixer. Va significar, va deixar una petjada arreu del món, però al capdavall també, si rascaves una mica, era una noia anglesa que va tenir sort, simplement. Tot i que, amb les històries que va tenir que tots coneixem, es va mantenir sempre recta, molt maca, molt fidel i poca cosa més puc explicar d'ella. Sí, igual que ha captado la magia de las actrices, también ha captado la magia de los actores y es el único fotógrafo que ha fotografiado a todos los actores que han representado James Bond, desde Sean Connery hasta Daniel Craig. En la exposición vemos sobre todo a Sean Connery. ¿Hay alguno que le gustase en particular? ¿Qué diría de James Bond? Yes, I've actually shot all the Bonds, I'm the only guy alive who's actually done that. And I must say, I think Sean Connery, who was the first one, was really the perfect Bond. There's no one come near him. But Roger made it his way in a humorous way, and Daniel Craig brought something else to it. Piers Brosnan brought something else to it. And I'm really looking forward to seeing who the next one is. I mean, apparently they're thinking of maybe making it a woman, which would be fantastic. Let's hope so. It makes a change anyway. But they were all fantastic guys. Tots eren tipus fantàstics, i m'enorgulleix dir que sóc l'única persona que encara està viva que ha fotografiat els quatre, tots els bons.
Sean Connery va ser el primer i per mi va ser el perfecte, el James Bond perfecte, ningú se li ha acostat, em sembla, a mi després, tot i que hi han afegit una mica el seu toc personal, Roger Moore amb una mica d'humor, Daniel Craig amb el seu estil personal, també Pierce Brosnan han posat el seu granet de sorra, i em pregunto, tinc ganes de saber qui serà el proper, perquè he sentit rumors que diuen que potser és una dona. Veurem, seria fantàstic veure aquest canvi. Sí, justamente una de las fotografías que a mí me gustan mucho es la de Sean Connery, que está con su palo de golf en un set que es como si estuviese en la luna y está jugando al golf en la luna. Esta foto es un símbolo de lo que es el estilo, la forma de fotografiar de O'Neill. Es una forma de fotografiar que te pone muy accesible al personaje, te cuenta una historia, como casi es una película lo que cuenta cada una de sus fotos, y a la vez tiene una complicidad enorme con el fotografiado. Sus fotos parecen todas muy naturales, que parece que estaba allí y él sacó la cámara y lo sacó, pero no, todas sus fotos en realidad es un estudio enorme, está todo arreglado, todo setup, y esto es realmente la fotografía de James Bond. Quizá nos puede contar la historia que había detrás de esta fotografía y cómo en cada una de las fotografías que hacía realmente estaba tiempo, semanas. Well, that particular picture of Sean was taken the day after the first American guy landed on the moon, and I was going into the film set of Pinewood, and I passed this set, which was a moon set, which they got in the Bond film, and immediately I thought of Sean because he loved playing golf, and I thought if I talk him into getting his golf clubs out and shooting a picture of him driving off on the moon, he'll love that. So we went over there in the dinner hour. I got the actor who was in the scene, the astronaut, and I did him driving off this golf ball, and it was a front page picture in all the papers the next day. And that was knowing someone loved playing golf and being able to put that to some use and satisfying me and Sean, actually. So, you know, it turned out to be a great shot. Aquesta fotografia li vaig fer al Sean Connery el dia després que els americans van arribar a la Lluna per primera vegada. Vaig arribar als estudis de Pinewood, caminava per allà i just vaig passar per davant d'aquell set que era la Lluna, que figurava la Lluna, i me'l vaig imaginar de seguida. Jo sabia que James Bond li agrada el golf, que Sean Connery li agrada el golf, i vaig pensar que seria una bona idea que pogués aconseguir portar els pals i una pilota i a veure si agafàvem aquella imatge. Vaig fer una mica com una idea que em va venir a mi al cap i va resultar que l'endemà va ser portada de tots els diaris. Per tant, jo crec que aquest era l'avantatge. L'avantatge era saber que jo sabia que li agradava el golf i aquest petit detall poder-lo fer servir ens va satisfer a tots dos. Ens va sortir una presa gairebé perfecta. Sí, muchos han sido los otros hombres que ha fotografiado. Dos le marcaron particularmente, no por los actores, sino por la gran humanidad que tenían, que eran Mandela y Pelé. Pero hubo uno que era Sinatra, que trabajó con él durante casi 15 años y del cual decía que era le aportaba las condiciones perfectas para trabajar. Entonces, ¿por qué trabajar con Sinatra, que era tan perfecto, y qué le aportó Sinatra? Right. Well, working with Frank Sinatra probably was the most informative period of my life, because I met him through Ava Gardner, who I was working with a film she was making in Madrid, wrote a letter of introduction, and I handed it to him when he was coming around the corner one day, surrounded by a load of bodyguards, which you'll see that picture in the exhibition. And I thought, my God, what have I got into here? Anyway, he said to all these guys, listen, he's with me. And funnily enough, I was over the next 40 to 50 years. And I worked with him, and the first 3 weeks I worked with him, he barely spoke to me, but he showed me one lesson, was how to be a really great photographer. Was he totally ignored me and just pretended I wasn't there.
And that's the greatest gift anyone can give a photographer, because, you know, you're not noticed, and you can do what you like, and I could go anywhere with him. And I owe everything to him, because he's the man who taught me that lesson, which led to me to where I am today, actually. L'època que vaig poder treballar amb Frank Sinatra va ser l'època en què més vaig aprendre de tota la meva vida. Jo el vaig conèixer a través de Wagner estava a Madrid llavors rodant, i li vaig dir que m'agradaria conèixer-lo, i ell em va fer una carta de presentació. Total, que el dia que jo arribo allà on ell es trobava, doncs em veig amb l'obligació de donar-li aquella carta una mica salvant la barrera dels guardaespatlles, que haureu vist la fotografia, pensant, mare de Déu, on m'he ficat, en quin jardí. I ell la va llegir, no sé què hi deia, però ell va dir, aquest nano es queda, i es quedarà, sempre, vindrà cada dia. I així va ser, 30 anys amb ell, seguint-lo a tot arreu. Penseu que les primeres 3 setmanes que vaig treballar amb ell no em va dirigir la paraula. Em va ajudar tant, això, a ser el fotògraf que sóc, a ser un gran fotògraf. El fet que ell m'ignorés completament, ni em mirés, ni em dirigís la paraula, i jo pogués fer el que volgués, va ser el regal més increïble que em podíem fer. Li dec tot, li dec ser avui aquí. Es un honor tener hoy a Terry O'Neill con nosotros, porque viaja muy poco, pero a él le encantaba Barcelona y la Filmoteca, con lo cual le voy a hacer una última pregunta antes de pasarle a ustedes la palabra. Es la pregunta clave, que sería, creo que un buen fotógrafo, ¿cómo se distingue una buena fotografía de una mala fotografía? God, I don't know. The only thing I can tell you is if you remember a picture, it's a good picture. If you don't, it's not. And that's about the be-all and end-all of it. And I try and take pictures that people remember, like a shot Faye Dunaway by the pool with an Oscar. And, you know, I try and add something to all my pictures to make them memorable, but sometimes it works, sometimes it doesn't. You can't do it every day anyway, I know that. No en tinc idea del que fa que distingeixis una foto bona d'una de dolenta. Suposo que si la recordes, per alguna cosa serà. Si recordes una foto és que és bona. No sé si recordeu la fotografia de Faye Dunaway a la piscina l'endemà de guanyar l'Oscar. Jo sempre intento donar-hi un toc diferent i fer que aquella fotografia pugui arribar a ser memorable. En alguns casos funciona, a vegades no et sortirà cada dia, està clar, però s'ha d'anar intentant. Jo volia afegir una pregunta. Les llegendes, les estrelles, viuen de la construcció d'una determinada imatge. I la imatge que vostè dona a les estrelles és una imatge molt anticonvencional, molt quotidiana. Fins a quin punt s'ha sentit agraït per les estrelles, per haver-los retratat amb aquesta actitud tan poc glamurosa, tan quotidiana, tan propera? Listen, one thing stars don't do is thank you. You're lucky to be there, actually. Now, I mean, I must say all the people I've photographed have really been great people and really fabulous people. I'm glad I've met them all. But, you know, I would never expect to thank you. I should really thank them for allowing me around them, to tell you the truth. Because it's an honour to work with all these people. It really was. Si una cosa no fan les estrelles i les celebrities és donar les gràcies. Per tant, això ja està contestat. Gràcies que vaig poder ser-hi i que vaig tenir la sort de presenciar-ho. Et puc dir que és gent molt maca, tota la gent que vaig conèixer, fabulosa, encantat d'haver-los coneguts a tots. Soc jo qui els hauria de donar les gràcies a tots ells, perquè és que és un honor treballar amb tota aquesta gent. Molt bé, doncs obrim el torn de paraules. Si algú vol fer una pregunta, ja em micro. Well, Jan, thank you for coming. I'd like to ask you, since my birthday is coming up, would you like to photograph me? No, that's not the question. On the moon? If there's anybody who you haven't photographed, apart from me, who you would like to photograph that you haven't? Actually, there's nobody I want to shoot anymore. I just don't see any true stars out there. I mean, I grew up with Paul Newman, Clint Eastwood, all these people, Robert Mitchum, John Wayne,
And they just don't make them like that. Now they do Batman, Superman, the Avengers, and this, that, and the other, Spider-Man. It's all a joke, the film industry, to me today, to be honest. And there's nobody I really want to photograph. The only person I never did, who I wanted to do, was Marilyn Monroe. And I was told in no uncertain terms that it wasn't going to happen because she always took all the young photographers to bed. So that was that. That was not even considered. Doncs no, ara mateix no hi ha ningú. La pregunta era si hi hauria algú que t'agradaria haver fotografiat i no has fotografiat mai, a part de mi. No veig cap estrella que valgui la pena, específicament una estrella de debò, una celebrity de debò. Pensa que jo vaig créixer professionalment amb Paul Newman, Clint Eastwood, Robert Mitchum, John Wayne, i ara què veig a les cartelleres? Batman, Spiderman, Superman i Los Vengadores i no sé què més. Clar, em sembla una broma, simplement, el cinema que es fa avui. Potser sí que et diria una persona amb qui em vaig quedar l'espina clavada, Marilyn Monroe, i a més perquè no hi va haver... Vaja, que no es va poder posar sobre la taula. Va ser un no, va ser que no, y fue que no. ¿Qué tenían aquellas estrellas que no tienen las de hoy? ¿El misterio? I just think they handle them. It's not the film star's fault. They're always in the hands of managers and publicists and things. And they've reduced it to... I mean, now, if you want to photograph anyone famous, you have to have all the pictures approved, and you can only put this one here, that one there. Then they want copy approval as well, which is unheard of, which people give them. And it's all like a, you know, they're all franchised. It's not, I don't know what's happened to it. I mean, it's not the only thing that's gone up the creek. There's no great politicians, there's no great anyone. The only people are great are the footballers that I can see. And you're right in the right place to have the best team in the world, so you're not doing too bad. No crec que siguin les estrelles, tampoc, la causa. Pensa que estan en mans dels seus mànagers, dels seus representants, dels publicistes, i per fer una foto d'un famós avui t'han d'aprovar la imatge, després fins i tot has de fer autoritzar cadascuna de les còpies. En fi, tot el procés s'ha convertit en una mena de franquícia que no sé on acabarà. No sé què està passant amb aquest món de les celebrities, com tampoc no sé què està passant amb la política. En general és que no hi ha res de debò, ni política, ni res de res. Només en el futbol podria destacar. Futbolistes de debò sí, i aquí en sabeu de sobres que teniu el millor equip del món. Thank you very much. Do you think there's a role anymore for celebrity photographers in the age of Instagram and in the age where celebrities take their own photos and manage their own images? It's a very different relationship between the stars and the photographers now than there was when you were working. Yeah, no, I don't think there will be any great pictures taken, because you're right, they take their own or someone. It's just all changed. I mean, it's all not for the good. I mean, there's not even any great magazines around anymore. You know, even Vanity Fair, which is supposed to be the magazine, isn't good anymore. I mean, I don't know where it's all going to end, actually, and when turnaround's going to come, but I guess it will happen some way or somehow. I just don't know how. But we're living in a hugely more visual culture. Yes. Than we were. So the picture is everything now. It defines everything more than it ever has. Yes, and they can fool people with it as well. I mean, it's not still. I'm out of it now, so I don't have to bother. My next stop will be a grave somewhere, and my name on the tombstone says Terry O'Neill, photographer, XXXY. La pregunta era si creu que encara hi ha paper pel fotògraf de famosos, no? Si aquesta professió té futur, ja que les pròpies estrelles es fan les seves fotos a Instagram, es pugen les seves fotos, i la relació fotògraf-estrella per força ja no pot ser la mateixa. I la resposta és que jo crec que no hi haurà grans fotos a partir d'ara, no es faran grans fotografies perquè és que tot ha canviat. Ni tan sols les revistes, les grans revistes són ja el que eren, ni Vanity Fair és el que solia ser. Jo no sé com s'acabarà això d'alguna
d'alguna manera s'ha de poder desencallar i per algun camí es tirarà. Però clar, en un món en què la cultura efectivament és cada vegada més visual, sembla que la imatge ho defineix tot i ho determina tot, però, i afegeix ell, també enganya. També una imatge t'enganya i et pot decebre. Però com que jo ja no jugo, la meva parada és la tomba, propera parada tomba, on l'epitafi dirà espero amb sort, Terry O'Neill, fotògraf, amor. La major part de les fotografies de l'exposició són en blanc i negre. Això és perquè vostè té preferència per al color blanc i negre o és una pura casualitat? Yeah, listen, I do prefer black and white. It's what I grew up with, and you know, I did have to learn. When I came back to England once in the late 80s, I wanted to work for the Sunday Times colour supplement, which is a big magazine in England. And I had to learn colour to get in there, so I was forced to do colour. But I really feel black and white is the true medium for the type of photography that I like. Sí, realment ho prefereixo el blanc i negre. Jo vaig créixer fent fotografies en blanc i negre i en una ocasió recordo que vaig tornar a Anglaterra i havia de fer un projecte pel suplement en color del Sunday Times i vaig haver de fer color, m'hi vaig veure obligat i ho vaig fer i no passa res, però jo crec que l'autenticitat i el genuí d'aquest mitjà és sens dubte blanc i negre. Si em permet, faria una segona pregunta. És una curiositat sobre una foto que trobo extremadament divertida de l'exposició, que és la de la Paramount, que ens ha detingut allà intentant reconèixer a totes les figures que surten. El fet que totes estiguin amb el dit cap amunt és que estan marcant, no sé, potser el logo de la Paramount, i també volia saber si era una única foto, perquè hi ha alguns que no se'ls veu la cara, que se van, i si no va tenir oportunitat de repetir-la, que tots miressin de front. No, I mean, actually, the point behind that shot was it was a thing for Paramount Studios, and I wanted them to show that everyone was #1. So I kept shouting to everybody to put up their fingers, #1, and hardly anyone did it. I mean, the most ridiculous people did do it, but not everyone. It was incredible. And that was a great shoot. I got some great pictures that day. I mean, I'll just give you a brief story. Liz Taylor disappeared once we went inside to do all the rest of all the other pictures we were doing. And I said to the publicity man, "Where's she gone?" He said, "She's gone outside." I said, "Why?" He said, "I don't know." So I go out there and she's crouched outside in the corridors. I said, "What are you doing out here, Elizabeth?" I said, "You're the biggest star here." She said, "I know," she said, "but there's all those stars and I don't know anybody." So I thought, my God, is the most famous woman in the world and she's shy of meeting all these new people. I said, "Well, who would you like to meet? Who would you like to do a picture with?" She said, "Oh, Robert De Niro, Harrison Ford." So I put her out to get her to take my arm. I walked her back in the set and I walked straight up to Robert De Niro. I said, "Bob, this is Elizabeth Taylor, she'd like to do a picture with you." Well, his face, I mean, unfortunately the picture's not here, but he blushed to his roots, he was knocked out. But it just goes to show you that the most famous woman in the world doesn't really believe in who she is or what her power is or anything. I mean, she really was a shy woman, Elizabeth Taylor, incredible, really. Clar, era una fotografia pels estudis de la Paramount i jo volia que tothom simbolitzés amb el dit aixecat en l'aire que eren el número 1. Aquí tots som el número 1 perquè tots treballem per la Paramount, som el número 1, ningú feia ni cas, no aixecava ningú el braç, només els que menys por el ridícul tenien segurament, però van sortir fotos molt bones i molt divertides aquell dia. I us explicaré una anècdota de l'Elizabeth Taylor d'aquell dia, que després d'aquesta sessió de fotos va desaparèixer del mapa i em vaig preguntar on era, em van dir, "Ha sortit, és fora", però on? Surto i la trobo allà a Raulí del passadís en un racó, i dic, "Però Elizabeth, però què fas?" Imagineu-vos una estrella famosíssima, guapíssima, perfecta, i deia, "És que clar, tots són tan famosos, tots són tan importants, no conec a ningú, no es conec de res." Em vaig quedar al·lucinat, clar, famosíssima com era ella,
sense saber-ho, i tenia vergonya. Jo li deia, però qui vols conèixer? Qui t'agradaria conèixer? Home, doncs Robert De Niro, Harrison Ford. L'agafo del braç, literalment, i l'entro cap al set, i li dic al Robert De Niro, Bob, Elizabeth Taylor es vol fer una foto amb tu. Clar, el que es queda blanc és Robert De Niro. Ell es va quedar clavat i ella és que encara no s'ho creia l'important i el famosa que era, el poder que arribava a tenir. Era una dona molt, molt tímida, Liz Taylor. Lo trabajadas de las fotografías y un poco lo que comentábamos de la personalidad de las leyendas que retrataba. Algo que pude observar en las fotografías es que hay una cierta simbología de cada uno de los personajes que me llamó la atención. Como por ejemplo Audrey Hepburn, que llevaba una paloma en diferentes, que parecía que es como algo simbólico de su personalidad. O también Romy Schneider también, no sé si fue la selección de fotografías o si realmente dentro de ese trabajo había de alguna manera la captación de la esencia de esa leyenda, que estaba siendo retratada. Well, the shot of Romy Schneider, I knew she was a troubled woman, and that's become a very famous picture in Germany. And Audrey Hepburn, I mean, the dove just flew down. This is what I mean about when she could sense the picture that I was about to take. This dove flew on her shoulder. She smiled and then immediately looked down, and then that made the picture. And the moment that she looked down, the dove flew off, and that was it. But I try and get. I mean, I think part of why I was successful was when I first started, I worked on a newspaper, and I was always trying to get pictures that told a story. You'd look at it and you could tell the story behind the people. So I think that was the reason for my style and way of doing things. La foto de la Romy Schneider, Romy Schneider ja sabeu tots que era una dona atribulada per diverses coses, i de fet aquella fotografia es va fer molt famosa a Alemanya. I l'Audrey Hepburn, amb el colom, és el que us deia abans, que ella era capaç d'endevinar què és el que volia fer jo. Se li va posar l'ocell directament a l'espatlla, que em va caure del cel literalment, ella se'l mira, somriu, i aquell és el moment que jo agafo, aquell segon és el que jo capto, com si ella em llegís a mi el pensament. La clau de l'èxit meu, em sembla a mi, és que jo vaig començar treballant per un diari i amb les fotografies que feia pel diari explicava històries. Cada fotografia, amb aquell personatge, t'explicava una història al darrere. I això em va ensenyar molt, i per això suposo que va anar naixent el meu estil. Buenas noches. Quería hacer una pregunta acerca de Amy Winehouse, porque ella es, creo, la diva más reciente que hay en su exhibición, y quería saber qué vio en ella y en qué se inspiró para hacerle la foto, y sobre todo qué es lo que le atrajo de ella, ya que has dicho hace poco que ya no hay divas y ya no hay estrellas para que le quieran hacer la fotografía. Well, funnily enough, Amy Winehouse was one of the few people who I did want to photograph, and I had a chance to when she sang for Nelson Mandela, who I was with for a week in London on his 90th birthday. And she was an incredible singer and would have ended up a really, truly great jazz singer. And she just started recording with Tony Bennett and all the rest of it. But drugs unfortunately took her life, and it was a great, great loss, but she was the last of the few people who I really rated as a singer. L'Amy va ser una de les poques persones, de les últimes, de fet, que jo vaig voler fotografiar i que vaig demanar i vaig tenir interès. I vam aprofitar que durant el 90 aniversari de Nelson Mandela, que vaig passar una setmana amb Nelson Mandela, ella va venir a cantar per ell com a regal d'aniversari, i jo la vaig veure claríssima, tenia claríssim que seria una gran cantant de jazz, anava per camí de ser-ho, estava ja gravant un nou àlbum amb Tony Bennett i tot el grup, i les drogues se la van endur, ja ho sabeu, va ser una gran pèrdua. Crec que és l'última persona a la que jo li penjo sense dubtar etiqueta de cantant.
Hola. Bueno, comentábamos que la foto que más nos gusta es la de Lee Marvin y es además una foto que resume como mucha autenticidad y me gustaría conocer un poco la historia que hay detrás, ¿no? Porque ¿está preparado o no? ¿O cómo fue, ¿no? Porque realmente es súper potente, él mirando, pero sin que le importe nada. Hoy en día me parece que es complicadísimo que alguien se prestase así, ¿no? Well, the reason I took that was I was quite friendly with Lee Marvin and he was a big drinker, so that's hence the picture that resulted. But I remember when I first met him on this film, he was making a film with Paul Newman, and I arrived on the set to shoot the film poster, because that was some of the jobs I used to get. And nobody is talking to Lee Marvin. He's totally ostracised the whole set. He's fallen out with everyone. Paul Newman, the director, everything. So I thought, well, what am I going to do here? I've only got 2 days. So I went up to him. He was leaned against the wall talking or thinking. And I said, excuse me, Mr. Marvin, I'm Terry O'Neill, I'm from London. I'm here to shoot your poster for the film with you and Paul. And he looked at me, he said, are you English? I said, yeah, as a matter of fact, I am. He said, I love the English. And he shook my hand, and I could feel the whole film set behind me rising, almost giving a cheer. And we became friends, and actually I worked up with other films with him after all that. And I sort of, at lunchtime, he loved going out drinking around the bars, and I got sent out with him because they figured he knew that I knew him and could get him out of there, but I couldn't. But what can I do? He was a great, great guy. So they don't make him like him anymore. There's no Lee Marvin around, unfortunately. La raó que va donar peu a aquella fotografia és que ens vam fer amics, o sigui, jo era el seu amic i ell bevia molt, i si ho fusiones tot, ara t'ho explico. El vaig conèixer en el rodatge d'una pel·lícula, estava rodant una pel·lícula amb Paul Newman i jo havia de fer la fotografia pel pòster que havia d'anunciar la pel·lícula, que era una feina que també habitualment m'encarregaven. I ell per alguna raó no acabava d'encaixar amb ningú i ningú li parlava, ni Paul Newman no es relacionava ni amb el director ni ningú. I el vaig enganxar un moment allà recolzat a la paret i m'hi vaig acostar. Perdoni, miri, soc en Terry O'Neill, he vingut a fer la fotografia pel pòster, la pel·lícula, vostè, Paul, sap, m'atura i em diu, ets anglès? Dic, sí. Ah, m'encanten els anglesos. Em dóna la mà, doncs mira, prova superada, gairebé que ens fan l'onada, tothom, tot l'equip, que no s'ho podien ni creure. Ens vam fer amics i a partir d'aquí, de fet, vaig anar a més rodatges amb ell i quan sortia a dinar, com que bevia tant, m'enviaven a mi com de carabina, no sé, perquè es pensaven que jo d'alguna manera el podria fer tornar i treure dels bars, no podia, però en fills s'ho pensaven, i un altre que et dic d'aquells que ja no n'hi ha com ell, és una llàstima. Podria preguntar-li per la fotografia d'Orson Welles en el rodatge de Casino Royale. És una fotografia molt del personatge de la pel·lícula. No sé si va tenir la sort de que ell s'obrís amb una relació una mica més propera, més intensa, com la que havia establert amb molts pocs fotògrafs. No, listen, I just struck lucky there. He was an incredible guy, Orson Welles, very highly respected in the film industry. But he didn't really respect Peter Sellers, who was starring as James Bond or one of the Bonds in Casino Royale. But he was a hell of a man, I tell you. It's my pleasure to know him. Va ser un plaer conèixer-lo, però aquesta fotografia en realitat va ser qüestió de sort, pura sort. L'Orson Welles era un home molt respectat, lamentablement ell en aquella ocasió no es sentia el mateix, no respectava igual Peter Sellers, que feia d'un dels bons de la pel·lícula Casino Royale, però no puc tenir més que bones paraules per ell, quin gran home Orson Welles. Però la relació només es va limitar en el set durant el rodatge de la pel·lícula. Yes. I just knew him during the shooting. He was only there for a couple of days. Because it was a local photographer who had the chance to photograph him during the shooting of Chimes at Midnight. And he gave her just half an hour. And he controlled exactly the time. And after 30 minutes he said, stop, I know. it's finished. God.
No, That didn't happen to me, fortunately. No em va passar, a mi no em va concedir mitja hora, ni molt menys. Vaig tenir aquells 2 minuts i això va ser tota la nostra relació. Jo li voldria preguntar sobre la fotografia del Robert Redford amb el rodatge de los 3 dies del Còndor, perquè de fons es veu una certa difuminació de la ciutat. Voldria saber si és una difuminació natural, vull dir, que fos un dia de boira, per exemple, o vostè la va treballar una mica, així és habitual que feia això. That was on a film called 3 Days of the Condor, and Robert Redford used to tease me. He said one day, he said, I've become friendly with Richard Helms, who was the head of the CIA at the time. And he said, he's going to come down and see me. So I didn't take my eyes off him for 3 weeks. Then suddenly, one lunchtime, this guy comes down in a really smart thing. And they sat together, so I had to shoot them on a long lens to give the effect of not making it like I knew anything was going on. And that turned out to be a really great picture, but that was the effect of the long lens, the out of focus Hollywood, New York background. Era el rodatge, efectivament, dels 3 dies del Còndor i Robert Redford, amb qui em vaig fer bastant, em deia jo em faré amic de Richard Helms, cap de la CIA, i ja veuràs tu. Que em va tenir intrigadíssim durant les 3 setmanes, durant 3 setmanes no li treia els ulls de sobre per si era veritat, diu sí, em trobaré amb ell. I efectivament va venir un dia i van seure junts i jo vaig poder captar el moment sense ser vist, ben de lluny, com si no hi fos, amb un objectiu molt llarg, i és per això que entre l'objectiu llarg, la distància, veus Nova York, que és Nova York desenfocada, i aquesta és la raó, que no s'havia de saber que jo sabia que apareixeria aquesta persona. I si em permet que abusi un moment del micro, una curiositat, i vull tornar a la foto de la Paramount, perquè és que aquest dematí que ens hem entretingut diversos companys a buscar els actors, hi ha un actor que es veu, que està a la part superior dreta, que es veu de perfil mitja cara, i dubtaven si era Al Pacino o Jeff Goldblum. Pot confirmar si algú d'ells estava en aquesta foto? It's probably Jeff Goldblum. I'd have a look at the picture again. I don't think Al Pacino was there, funnily enough. I don't think so, anyway. Bueno, com que ja havia fet El Padrino, que és a la Paramount, podria estar per allà. Could be. I don't know. I'd have to look at the picture again. Sorry. No ho sé. I'll have a look and let you know. Ja t'ho diré, miraré, t'ho diré. Segurament jo diria Jeff Goldblum, si és de costat. Hola, bienvenido. Yo ahí tengo una duda. ¿Usted es de hacer muchos clics, de tirar muchas fotos y después elegir aquella que le ha impresionado más? Porque hoy en día con las cámaras digitales hay cientos y cientos de fotos, pero con el 35 pues no sé, había otro tipo de respeto, otro tipo de amor hacia la cámara, hacia lo que retratabas. No, I just keep taking it till I've got it, and once I've got it, I just walk away, because it drives people mad to hear a camera clicking all the time. I try and take as few pictures as possible, actually. The least you do, the better off you are. If you make people forget that you're there, and that's the ambiance to create. Jo ho intento fins que tinc el que vull, i un cop tinc el que vull s'ha acabat i em retiro, llavors paro, perquè tants clics maregen a la persona. Intento limitar el nombre de clics i com menys en facis i més desapercebut passis i ningú s'adoni que ets allà, millor per tots. ¿Y cuál es la cámara que más le gusta? My favourite is the Leica. In fact, I've just been asked to design a new Leica that's coming out in a couple of months' time, and it's going back, not digital, going back to the L rangefinder type of Leica, because that film is coming back, believe me. People are getting, it's like they got fed up with CDs, they get fed up with digital. La Leica
és la que més m'agrada si hagués de triar, i de fet m'han demanat que treballi en el disseny d'una nova versió retro de la Leica, perquè pensa que la pel·lícula torna, i no estic convençut, està tornant i tornarà. La gent s'ha cansat dels CDs, la gent s'ha cansat del digital, i això tornarà. Seria un excel·lent final en el context de la Filmoteca, però hi ha una pregunta més. És que la Leica... Sí. Hello, my name is Paola, thank you for coming. I don't really know a lot of photography. I'm still studying it. But I was wondering, what do you think about making a living of something that you love and maybe dealing with projects that you don't really want to do and you feel kind of pushed to do something, to use your passion to something that you don't want to do? I don't know if I explain myself, but... Well, I mean, you're asking me how do I do jobs that I don't really want to do? Yeah, and how you feel pressure to... Well, I mean, I try not to take photographs of people that I don't really want to take photographs. I don't really get into that situation. So I've always photographed the people that I want to photograph. But if it's something inanimate, like a glass or this microphone or something, if you've got to do it and you don't really want to do it, I just experiment with different lenses and just have a laugh, you know, and make a joke of it. But, you know, you can only really photograph people that you want to photograph, because that's the only way it'll really work. Thank you. La pregunta era com es pot viure de la passió que un sent quan a vegades li toquen fer projectes que no t'agrada. I ell contesta, sempre he volgut fotografiar les persones que he estat fotografiant i per tant no m'he trobat en aquesta situació, i si fos un objecte, per exemple, que no m'acabés d'agradar i que me l'imposessin d'alguna manera, doncs experimentaria. Jo et recomanaria experimentar amb diferents objectius i fer-ne una broma de tot plegat. Però això amb objectes, amb persones que tens davant, realment has de voler fer aquella fotografia. Una última pregunta aquí. Ara ve l'altra. Hola, gràcies. Soc una mica tímida com l'Elis i m'ha costat una mica arrencar-me. Jo soc de les que tenen passió per cinema, cinema clàssic, i la vegada té un magnetisme per mi. I poder fer una foto que potser no és... Per mi m'ha quedat hipnotitzada mirar-la, no? A vegades m'agradaria ser hipnotitzada amb la Wagner. Si hagués possibilitat de saber, doncs, quan la va fer, si va ser alguna història, una anècdota, o conèixer amb ella. Que bona gran impressionada d'aquest actiu. Gràcies. Story behind the picture of Oh, that was just a study of her that I did when she was doing a film with Paul Newman, the Life and Times of Judge Roy Bean. And I knew her quite well then, because I got to know her when she was working in Madrid. And she was truly a great woman. And she was so sweet, and I used to tell her that she was the best looking movie star of them all ever. And she used to laugh at me and say that, she said, I'm just a little old girl from Texas. Me and my sister were just two little old girls from Texas. And she used to love running around in bare feet. She was a fantastic woman. You'd really like her if you had a chance to know her. Allò va ser un estudi que vaig fer d'ella quan ella estava rodant una pel·lícula amb Paul Newman. Jo ja l'havia coneguda abans, quan havia estat a Madrid
rodant, i és que era una gran dona guapíssima, molt dolça a més. Jo sempre solia dir-li que era l'actriu més guapa del món mundial i no em creia, i em deia que sí, sóc una noia de Texas. Jo i la meva germana som dues noietes que hem caigut aquí des de Texas i anava per allà corrent descalça pels platós i era una meravella. T'hauria agradat molt si l'haguessis pogut conèixer. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies a Terry O'Neill per la seva presència, per les seves fotografies que es podran veure durant els propers 3 mesos. Gràcies a Cristina Carrilla de Bornoz, la comissària que ha fet aquesta estupenda selecció, Fundació Telefònica, l'equip de producció d'exposicions de la Filmoteca, que també ha fet una gran feina, i a tots vosaltres per ser aquí, per poder disfrutar de l'exposició. I recordeu que els propers dies, i ara mateix a les 9, projectem una pel·lícula amb Audrey Hepburn com a emblema d'aquesta exposició i de la prova de que les llegendes tenen rostre o poden tenir rostre si es capturen com ho fa Terry O'Neill. Thank you very much for this. Thank you all for coming too. Thank you.